Hola, com estan? Benvinguts a Targeta Taronja, el seu espai d'actualitat esportiva de proximitat a Canal Taronja Anoia. Encetem el nostre programa i ho fem, com és costum, amb el lliurament de les targetes. En primer lloc, lliurarem una targeta vermella per la xarxa d'apostes il·legals que, doncs, teòricament va condicionar la darrera jornada de Lliga a la primera divisió. Les ramificacions d'aquesta trama cada vegada deixen preveure que, doncs, hi ha persones i, doncs, grups interessats en corrompre la pràctica esportiva a gran nivell. Sens dubte, és una molt mala notícia que un fet com aquest cada vegada se'n parli més, surtin, com comentàvem, diferents ramificacions d'aquesta trama, i des d'aquí una vegada més tornem a demanar joc net, tornem a demanar que es reguli en aquestes pràctiques, que es controlin al màxim i que, doncs, es posin els mitjans de seguretat i, doncs, de vigilància necessaris per evitar que haguem de parlar de les apostes esportives i d'aquests entramats com parts que poden, doncs, perjudicar el joc net i la pràctica esportiva. I a continuació lliurarem dues targetes taronges. En primer lloc, la primera serà per la runner de casa nostra, la Sheila Vilés, que va guanyar la Livigno Extreme, una trail de moltíssima dificultat aquest passat cap de setmana. La Sheila, que, doncs, va demostrar el seu excel·lent nivell, és una de les corredores top ara mateix en aquesta modalitat de curses de muntanya, de sky running, i sens dubte aquest triomf a la Livigno, doncs, trail, demostra el seu magnífic nivell, i des d'aquí, doncs, l'enhorabona per la Sheila. Esperem tenir-la aquí amb nosaltres un proper programa i, doncs, que ens expliqui la seva, doncs, victòria i també el gran èxit aconseguit ara fa unes setmanes també amb el Mundial. I parlarem també d'una altra targeta taronja, en aquest cas pel Club Bàsquet Igualada, que va finalitzar la seva temporada d'organització d'activitats, en aquest cas amb el que és el 3x3 de bàsquet al carrer aquest passat dissabte a la plaça de Cal Font d'Igualada, una competició excel·lentment organitzada amb un gran nivell també, i, doncs, 500 participants que van donar color durant tota la jornada i que van oferir un gran bàsquet durant, com comentàvem, el dissabte passat a la plaça de Cal Font, en diferents categories, amb una modalitat molt i molt espectacular. Recordem que, doncs, aquesta prova d'Igualada correspon i pertany també al circuit de 3x3 a nivell català, el que demostra la gran tasca que està fent el Club Bàsquet Igualada i que ha culminat amb aquest 30è 3x3 de bàsquet al carrer. Després de fer el lliurament de les targetes, nosaltres arribem al moment de l'entrevista. Avui ens acompanya Manel Burón, el president de l'Igualada Hockey Club, amb qui repassarem la temporada del club esportiu més representatiu segurament de casa nostra, sens dubte el que té el palmarès més important de l'esport igualadí. Manel Burón, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies a tu, Pere. Parlem d'aquesta temporada on l'Igualada Rigat ha finalitzat a la cinquena posició, una posició, podríem dir, històrica, tenint en compte els precedents de les darreres temporades, i, sens dubte, una molt bona classificació final. Si podem dir que sou els primers de la Lliga dels Normals, no? Bé, o possiblement ho hem estat, com ja passa els últims anys, per sobre de les nostres possibilitats, perquè si haguéssim de mesurar pressupostos amb classificació, doncs ens en sortim, perquè segurament érem el cinquè pressupost més baix de tota la Hockey Lliga, però hem quedat els cinquens per dalt. Per tant, jo penso que satisfacció, tenint en compte, doncs, a més que el 60% de l'equip és de casa, i, per tant, doncs, és una satisfacció, doncs, això, no? Anar millorant any a any, i, doncs, bé, molt contents de com ha anat la temporada, amb alguna petita nota negativa, perquè òbviament res és perfecte, tenint en compte, doncs, cadascú on ha d'estar, però si ens haguéssim classificat per la Final Four de la Copa de la CERS, que vam perdre la pròrroga amb els Arsana en l'eliminatòria de final de quarts, doncs hagués estat possiblement la cirereta del pastís. Després allà pots guanyar, pots perdre, no saps què pot arribar a passar, però sí que era un dels objectius de la temporada i possiblement aquest no es va complir. El creixement dels jugadors més joves, com comentaves, la majoria de jugadors formats en el planter igualadí, és probablement el més important i el llegat més valuós que ha deixat aquesta temporada, no? El fet de veure jugadors que s'han consolidat absolutament plenament a la categoria i que, doncs, estan fent que la base de l'equip sigui igualadina, no? És la línia a seguir, no? És una línia que òbviament ara està veient els seus fruits, o des de fa tres temporades està veient el seu fruit, des que fan el salt
una miqueta es consoliden, doncs, tant Roger Bars, Teti Vives com Jordi Méndez, que podríem parlar dels tres que es consoliden, sense oblidar-nos del porter suplent Manel del Valle, que també ja fa dues temporades que hi és. Però clar, tot això necessita un procés, per molt que quan arribes a un lloc i tens un plantejament, tens una idea, això no es pot executar d'avui per demà. Necessites un temps de maduració, de treball, i doncs bé, quan nosaltres vàrem arribar ara fa 9 anys a la directiva de l'Igualado Hockey Club, hi havia dos jugadors de casa, Tom Baliu i Edu Fernández. Un any després Edu Fernández va marxar cap a França, i es va quedar Tom Baliu, i el que està clar és que per mantenir-te a dalt a l'Hockey Lliga i poder jugar competicions europees necessites un nivell, però clar, arriba un moment que si has de fitxar 7 o 8 jugadors de fora, també la identificació d'aquests jugadors amb el club doncs costa una miqueta, no? Bé, això a poc a poc ho hem anat revertint, però això ha necessitat d'un treball a baix, no? I aquest treball a baix, que s'estan recollint els fruits també, ho demostren. Quan vam arribar hi havia 11 equips de base, aquest any n'hi ha hagut 18, l'any que ve hi haurà 19, i no podem créixer més perquè ens falten pistes, ens falten hores de pista per poder entrenar. Si no, de cara a l'any vinent podríem tenir 21 o 22 equips, però no podem créixer més per aquesta manca d'instal·lacions, i per tant, per no poder donar un bon servei, preferim haver de dir que no, doncs, llançar-te a l'aventura i que la gent estigui descontenta, perquè, doncs, bé, en els últims anys, amb els títols de campions de Catalunya i d'Espanya en categoria infantil i juvenil que s'han aconseguit, doncs, ha donat aquest plus de que molta gent dels voltants, doncs, sobretot a nivell de base, saben dels bons entrenadors que tenim aquí i volen venir a formar part del nostre club. I, doncs, bé, aquesta és la línia que s'hauria de seguir en un futur. Quan nosaltres marxem, doncs, aquesta és una miqueta l'herència que deixarem, no? El màxim nombre de jugadors de casa possibles al primer equip, si poden ser 8 de 10, seria fantàstic. I aquest ha de ser l'objectiu, tenint en compte que a dia d'avui, per pressupost, per recursos, Igualada i per socis, no pot lluitar contra Barça, no pot lluitar contra Liceu i no pot guanyar Copes d'Europa com es feia als 90. I només hi ha dues maneres de poder dirigir un club com el nostre, un transatlàntic com aquest, que és amb molt treball, molta feina, i gestionar fins l'últim euro, doncs allò amb el llapis, intentant no equivocar-te, tenint en compte que també venim d'un deute que vam trobar, o, doncs, òbviament, l'altra manera de poder gestionar i poder lluitar per tot és que al darrere, doncs, tinguis un mecenes que no vingui d'aquí, però amb el risc que això comporta moltes vegades, perquè mentre això dura és fantàstic, però quan s'acaba la realitat és la que és, no? I acostumar-se a la realitat no sempre és senzill, però està clar que teníem molt clar quan vam arribar que l'aposta era fer base, i a dia d'avui és el que s'està aconseguint, i mentre ens puguem mantenir a l'Hockey Lliga, tant fa quedar cinquè. Jo sé que els afeccionats i els entrenadors diran que no és el mateix quedar segon, tercer, quart, que quedar desè o onzè, però mentre continuïs mantenint la categoria, jo penso que és molt important, hem de tenir memòria, hem de tirar tots aquests anys enrere quants equips històrics de l'Hockey Lliga han desaparegut, ja no hi són, o d'altres estan a l'Hockey Lliga Plata. Per tant, doncs, a pesar de tots els pesars, l'Igualada ha continuat estant aquí, ha jugat a Europa tots els anys menys un, per tant, tenint en compte els pocs recursos que podem disposar, creiem que ens podem donar per contents i satisfets, tot i que no generi tot el rebombori que es voldria. El que potser va generar una mica de rebombori va ser la marxa del tècnic, del Ferran López. No sé si, Manel, ja esteu fent gestions, esteu negociant amb possibles candidats a substituir l'entrenador de Sant Sadurn. S'està treballant, properes hores, com a molt una setmana, doncs jo suposo que veurà la llum qui és el nou entrenador de cara a la propera temporada. Algú que ha de marcar molt la filosofia que t'estava explicant, algú que cregui molt amb la gent de casa, que cregui molt amb el jovent, perquè deixem-nos d'històries. En un esport que cada dia és menys professional, que cada dia és menys amateur compensat, que cada dia és més ganes i il·lusió, doncs això qui t'ho aporta és la gent jove. I si són gent jove feta a casa, tenen aquest plus de motivació que possiblement algú amb 30 o 30 i escaig d'anys li pot costar una mica més de tenir, i més si el vas a buscar de fora. Per tant, ha de ser algú que cregui amb això, que conegui bé l'hoquei base, que sàpiga del potencial que tenim al club, i a partir d'aquí atrevir-se a tirar-ho endavant. Després els resultats diran si ens hem equivocat, si l'hem encertat o no. A vegades els canvis, quan es fan a fi de bé, i ja està. I la marxa de Ferran López va complir una etapa
de 4 anys. Per part de la Junta teníem la intenció plena de que pogués continuar una cinquena temporada, però doncs bé, va haver-hi alguna petita cosa que va succeir i llavors es va optar per dir que acabés la seva feina, que l'ha acabat fins la setmana passada que hi ha hagut entrenaments, però que de cara a la propera temporada no se'l renovaria. Uh-huh. Llegint entre línies, estem parlant d'algun tècnic anoienc que coneix bé la casa? Jo no donaria pistes, jo només et puc dir que és un entrenador que ha treballat durant molts, molts anys de la seva carrera amb la base, que és molt coneixedor d'això que dèiem, no? D'aquestes ganes, d'aquesta il·lusió, d'aquesta fam que poden tenir els jugadors joves, que li agrada confiar en la gent jove, perquè moltes vegades doncs, poden cometre errors i pecats de joventut, però són tal qual. A vegades els jugadors veterans poden arribar a ser una mica més punyeteros, hi ha aquesta picardia, aquest saber estar i aquest saber fer. I doncs bé, serà un entrenador que, bueno, pot agradar més o menys, que té un bagatge també a Hockey Lliga i que, doncs bé, que té també uns resultats que l'avalen, però en definitiva, més que resultats, moltes vegades, o més que nom, o més que carisma, és confiar en el treball d'aquella persona, doncs, amb el que ha fet, que és la seva trajectòria, i del que pot arribar a fer aquí a casa nostra. Òbviament, el candidat el tenim quasi perfilat, i et puc dir que és una persona que està encantada, que està molt il·lusionada amb el projecte, que hi ha alguns serrells que encara doncs, s'han d'acabar de lligar i s'han d'acabar de definir, però serà quelcom important, i quan es doni a conèixer sabreu el perquè, perquè no només entrenarà el primer equip, sinó que hi haurà alguna cosa més. Uh-huh. El que és evident és que la directiva teva sempre ha apostat molt per l'entrenador que heu sempre escollit, realment, tant a les bones com a les dolentes, no? Una mica el fet d'escollir l'entrenador, per això possiblement esteu seleccionant bé, perquè no sou una junta de agafar un entrenador i fer-lo fora ràpid. Bé, nosaltres amb 9 anys hem tingut, els primers 2 anys va haver-hi Ivan Sanz, que la nostra intenció era que hagués continuat, per motius personals, venia de Mataró i havia acabat de tenir una segona criatura molt petita i per tot plegat, doncs va demanar que no volia continuar, va tenir un any sabàtic, després va anar a Massanet, ha estat als equips inferiors del Barça, que òbviament ho té més a prop de casa, i òbviament allà es va acabar aquella relació, no pas perquè nosaltres volíem, sinó per un desig d'ell. Després vam agafar un entrenador de casa, com era Cesc Monclús, va fer 3 anys. Vam creure que s'havia fet una etapa, sempre hem cregut que de 3 a 5 anys són les etapes que poden anar, perquè o canvies tot l'equip cada any o has de canviar entrenadors perquè arribem, vulguem o no, si no guanyes títols, si no tot és a l'alegria i felicitat completa, mantenir el mateix discurs, les mateixes maneres de treballar i tot això, vulguem o no, els humans som així, també a vegades ens queixem de les parelles quan ja portem 8 o 10 anys, de les rutines i aquestes coses, doncs en el dia a dia, el treball, aquestes coses, a vegades necessites il·lusions, noves motivacions, i en aquest cas doncs, un canvi de tècnic pot anar cap aquí. I Ferran López, que ha fet 4 anys. Doncs bé, el que sí que tenim clar és que és algú que començarà un projecte, la nostra intenció és que pugui estar molts anys, però que sí, que amb aquesta premissa, que, òbviament, els resultats acaben manant, però també fa a la segona temporada de Ferran López anàvem últims al final de la primera volta, i tot i les crítiques i tot i que hi havia molts socis que ens demanaven que el féssim fora, alguns que ara ens critiquen perquè no el renovem, és allò, el soci, el soci és així, l'entorn, sí, no? Però bueno, alguns que et deien en aquell moment que perquè no el feies fora, que era un sapastre, que no en sabia, són els mateixos que et diuen ara que perquè no l'has renovat, no? Bueno, òbviament el soci té aquest dret de queixar-se i ja està, en aquell moment vam mantenir, a pesar de tots els pesars, a Ferran López perquè creiem en el seu treball, perquè òbviament sabíem que era qüestió de que aquella punteta de sort de tots aquells 7 partits que la primera volta es van perdre d'un, doncs si giraves la truita i aconseguies girar-ho, doncs podies donar-li la volta i se li va donar, vam acabar setens, o sigui que amb una segona volta espectacular. És confiar en el treball, a vegades això, els resultats, hi ha detalls, que bé, una lesió, que tens un jugador que durant un mes no el tens, un mes i mig et pot condicionar, bé, són moltes coses, i llavors has de tenir paciència, si tu confies en aquell treball, tard o d'hora donarà els seus fruits, i aquesta és la idea i la intenció. No sempre l'encertes, a vegades també t'equivoques, però prendre decisions comporta això. La situació a nivell social de l'Igualada Hockey Club, a nivell econòmic també, podem dir que la temporada finalitza com esperàveu?
Bé, nosaltres penso que a nivell social doncs s'ha incrementat, per això que dèiem, per aquest nombre d'equips, cada cop es fan més activitats. Aquest passat cap de setmana vam fer l'Spirit of Hockey, una nova edició, la quarta ja des que el vàrem endegar, amb 180 jugadors i jugadores que han participat, que està molt i molt bé, tenint en compte que coincideixes en el cap de setmana doncs amb altres tornejos de base molt, molt propers, com l'Enxaneta a Vilafranca o com el Cabestic a Sant Sadurní, i que això, vulguem o no, doncs a vegades resti, també algun equip nostre doncs estava convidat en aquests altres esdeveniments. Està molt bé, el club va creixent, es van fent activitats. Per millorar aquesta economia doncs es va aprovar amb assemblea a fer un sorteig d'un cotxe que es va fer, que ara estem esperant que surti la persona guanyadora amb la butlleta per fer-li entrega. I bé, l'economia del club, en tot cas, quan fem el setembre assemblea, en podrem parlar. La intenció era rebaixar, òbviament, i per qui aniran els trets, que estava a 65.000 euros al començar la temporada, la intenció és poder-ho baixar, si no a la meitat, més o menys, i doncs bé, anar reflotant tot això, però clar, tot això va en detriment del primer equip, allò que dèiem, que cada dia doncs rep menys compensació, perquè les despeses cada dia són més, les federacions cada dia t'aproven més taxes, més increments d'àrbitres com la catalana dissabte passat, etc, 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 i en definitiva el que no pots és repercutir-ho tot amb les quotes dels pares, perquè al final, si no, això és un peix que es mossega la cua i al final no sé com acabarà, no? Però està clar que les federacions cada dia volen viure més dels clubs, fins que suposo que arribarà un dia que això serà una bombolla que farà un pep i ja veurem què passarà. Però la nostra intenció és això, continuar rebaixant aquest deute fins al mes de gener, que acabem mandat i que convocarem eleccions. I continuaries o tens clar, o teniu clar que no? Manel Burón no es presentarà a la reelecció com a president de l'Igualada Hockey Club un cop es convoquin aquestes eleccions. Molt bé, Manel, doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Targeta Taronja. Felicitats per la barca toca per aquesta temporada, que doncs ha estat una de les més positives pel primer equip de l'Igualada. Els resultats ho demostren, la cinquena posició a l'Hockey Lliga sens dubte és un molt bon resultat, i doncs també la gestió econòmica, que no sempre és fàcil poder gestionar una entitat amb aquestes dificultats econòmiques i també amb aquesta gestió tan rigorosa que esteu fent. És el que s'ha intentat, i intentar fer el millor possible, però com sempre es diu, mai plou a gust de tothom. Moltes gràcies. Continuem el nostre programa d'avui i arriba el moment de la tertúlia. Avui una tertúlia especialment que doncs esperem que sigui de l'agrat dels seguidors del Real Club Esportiu Espanyol, que doncs sobretot els de la comarca de l'Anoia tenen un any de celebració, ja que la penya blanc-i-blava d'Igualada doncs celebra el seu 65è aniversari. És la penya de gana del que seria el Club Periquito a nivell de Catalunya, i sens dubte és una magnífica notícia que a casa nostra una entitat amb tanta solera doncs celebri enguany aquest 65è aniversari. Per parlar de la penya blanc-i-blava d'Igualada, d'aquest 65è aniversari i de tots els projectes que continuaran duent a terme, avui ens acompanyen quatre representants de la junta d'aquesta penya blanc-i-blava d'Igualada. En primer lloc saludem al Blai López. Blai, que és vocal de la penya blanc-i-blava d'Igualada, sí, i que també durant molts i molts anys ha estat, sí, un dels cronistes més de 40 anys més destacats de l'esport de casa nostra, al Mundo Deportivo, portant el club de futbol Igualada. Blai, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Perfecte. Com no, també agrair la presència avui amb nosaltres del Màrius Serrano, vocal també de la penya blanc-i-blava. Màrius, moltes gràcies. De res. També, com no, un també dels alma maters d'aquesta junta, com és el Joan Teixidor, vicepresident de la penya. Joan, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. A vosaltres una altra vegada més. I com no, també la presidenta, la Carme Bonastre. Carme, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Benvinguts tots quatre. I nosaltres, com vostès saben, arriba el moment del lliurament de les targetes. Els nostres convidats, cadascun de forma individual, lliuraran en primer lloc una targeta vermella per un fet o persona del món de l'esport que, doncs, que cal reprovar, que, doncs, que no fa bé les coses. I a continuació lliuraran una targeta taronja per un fet o persona del món de l'esport que, doncs, que sí que cal doncs, valorar de forma positiva, perquè doncs, està fent les coses bé, hi ha fair play i doncs, cal valorar-ho en positiu. Començarem amb el Blai López. Blai, la teva targeta vermella d'avui? Mira, la meva targeta vermella a nivell nacional, ja no diria a nivell local, perquè a nivell local crec que les coses s'han fet dintre de l'esport, s'han fet molt correctes. Seria pel... perquè per això que ha sortit aquestes últimes setmanes de la compra de partits. Aquesta seria la meva targeta vermella, tota vegada que involucra
a jugadors que em donen la impressió que no tenen necessitat d'involucrar-se. El que passa, penses una mica i dius, mira, els diners el que fan entrar amb una actitud doncs, no massa correcta. Aquesta per mi és la targeta vermella que jo faria doncs, aquest curs. Molt bé. I la taronja? La de taronja, indiscutiblement, ho tinc bastant clar. Bueno, dubto una mica, però bueno, inicialment la poso pel club de futbol Igualada, perquè per mi he fet un gran esforç aquest any i he estat a punt, com aquell que diu, de pujar a tercera. Però encara, més que res, perquè encara té l'opció de que si em sembla que és el Prat pugés de categoria, l'Igualada podria pujar a tercera divisió, que ja ho recordi, potser ja fa 12 o 15 anys que estem a primera catalana. I esclar, a mi em feia... Quan estava del corresponsal i estàvem a tercera divisió, realment era molt maco veure equips amb un potencial enorme. Que regional, doncs el futbol també veiem partits macos, però el nivell és molt... Bueno, jo la targeta aquesta la posaria per el club de futbol Igualada. Molt bé. Mario, la teva targeta vermella? Bueno, la vermella es para la actitud de algunos deportistas que priorizan el dinero ante los sentimientos de la afición, ¿cierto? Que sigue unos colores y vive pendiente de eso. Y el hecho de priorizar el dinero hace que todo esto se desvirtúe mucho, ¿no? ¿Y la taronja? Y la taronja, quiero sacarme el sombrero para la afición del Español. Que ha demostrado en el último partido haber entrado al campo y festejar con todos los jugadores y fue muy emocionante, ¿no? Y ahí se vio toda la calidad de la gente, ¿no? Que es una familia. Molt bé. Joan, la teva targeta vermella? Bueno, la meva targeta vermella la donaria en aquest cas als pares, a les mares, als avis, a les avis que van a veure encara els nens jugar a les pistes, els caps de setmana, el diumenge, i continuen encara alguns insultant, menyspreant l'àrbit, i amb unes actituds, recentment he presenciat dos o tres partits d'aquests, i aquest tipus d'actituds doncs, són les que fan que no m'agradin i que la meva targeta doncs, sigui per aquestes actituds generals de despreci i de violència que es pot veure en un partit de nanos i... No m'agrada, per tant, la targeta va per aquí. Molt bé, i la taronja? La taronja jo crec que és merescuda a nivell general a tot l'esport d'Igualada. A tots els clubs, principalment podríem destacar el bàsquet, podríem destacar el handball, tota la quantitat indecent de seccions que tenen els clubs d'aquí d'Igualada. No sé si hi ha en altres ciutats que tinguin tantes seccions en els diferents esports, però crec que Igualada té una base molt sòlida, molt bona a nivell d'esport i tot això és maco. Molt bé. Carme, la teva targeta vermella? La meva seria pel Rubi, perquè ens ha deixat d'una manera impresentable i el que diem, segur que tots és pels diners. I la taronja? I la taronja jo la diria per la penya i per la junta de l'Espanyol d'aquí Igualada. Perquè ens ho mereixem, però són 65 anys i estem aguantant. Són 65 anys i sempre esteu al peu del canó i sempre que feu algun aniversari doncs una miqueta lustrós, diguem-ho així, sempre esteu al peu del canó i sempre esteu treballant molt fort. Jo que vaig tenir la sort d'estar al 50è aniversari, ho recordo com una de les millors celebracions segurament que una entitat esportiva de la ciutat ha dut a terme. Vol dir que el sentiment, en aquest cas, el sentiment dels periquitos d'aquí d'Igualada i comarca està ben viu, no? Sí. I pensar que encara hi ha uns senyors que amb 90 anys que havien sigut els pares d'ell president i tal, això és molt emotiu. I aquests senyors estan, doncs, agraïts, sobretot la penya, que costa, costa moltíssim de mantenir-ho i estar al peu del canó. Quin és el secret d'aquesta cohesió que teniu i d'aquest sentiment blanc i blau que teniu tan arrelat i que realment us fa una miqueta, en aquest sentit, també ser més forts, no? Sí, jo el porto de molt petitona, ¿vale? Jo havia nascut en una estació de tren i tots eren del Barça i jo de l'Espanyol. I sempre em deia el meu pare, és que som més pobrets, allò que et queda, no?
i bueno, sempre l'espanyol i l'espanyol. Això és un sentiment, és un sentiment de molts anys. De molts anys, exacte. Perquè si jo tiro enrere, jo des dels 15 o 16 anys ja sóc perico. Fixa't tu si porto anys ja endavant, perquè bueno, és un sentiment que vull dir, l'espanyol sempre ha estat un equip doncs, més aviat doncs, humil, o sigui, exacte, en comparació amb altres d'això. Sí, sí. Llavors, vull dir, potser m'ha tirat endavant aquest sentiment de dir, nosaltres no som tan importants, però escolta'm, volem tirar endavant les coses, volem fer bé les coses dintre de les limitacions que sempre ha tingut l'espanyol. Jo des dels 15 anys ho soc, al darrere del meu fill és perico igual que jo, tinc una neta que és més perico encara jo. Llavors, vull dir, això em fa animar molt, saps? Sí, vull dir que és una cosa que ve de molts anys, és una arrel que és un sentiment que neix de baix i vas pujant. I ara estem en una època, en un any doncs, bastant dolç, perquè quan per fi ens classifiquem per Europa a veure què passa, però bueno, ha sigut un any doncs, bastant bo i dius, bueno, ha volgut la pena, però bueno, amb els dolents estem igual. Sí, sí. Sí, també som igual, i anem al camp, anem a això, estem a les verdes i a les madures. Sí, sí. No, fins i tot de vegades sembla que davant les adversitats l'afició de l'espanyol sempre es creix, no? Una mica la sensació que ha donat en temporades difícils, al final sempre aneu al camp, tot i que de vegades sigui un suplici en el camp, amb les cues i amb coses que de vegades sorprenen, no? Encara en ple segle XXI que costi d'organitzar determinades coses. Horaris. I els horaris. No ens enganyem, arribem aquí a les 12 de la nit. Sí, sí. Segurament som dels equips més maltractats també a nivell d'horari per les televisions. Sí, sí. Exacte. Sí, és el sentiment perico. És el sentiment, exacte. Si no ho sents, sí, sí. Ets incapaç de fer el que estàs fent. I si arribes a les 12 i has perdut, Déu-n'hi-do, eh? Però passa l'endemà i ja no te'n recordes tant. I aquí a nivell de la penya, que comentaves abans, doncs, bueno, des de l'any 1954, clar, han passat 16 presidents, el fet de que encara estiguem vius doncs, és perquè els pares ja ho eren, i com que Igualada, al fi i al cap, és un poble, doncs hem anat passant de generació en generació i sempre hi ha hagut algú en alguna junta que el pare ja hi era, ara jo sóc el fill, ara jo sóc el pare i la meva filla ja la començo a portar a la penya, doncs espero que d'aquí uns anys ella doni continuïtat al tema. I com que s'han anat fent actes, s'ha fet un aplec molt important, l'aplec de penyes que es va fer, s'han anat celebrant els aniversaris, cada 4 o 5 anys s'ha anat fent alguna cosa, no sempre, perquè, clar, portar una penya, si treballes, doncs és complicat, ens ho fem tot entre nosaltres, costa, les coses costen, però bueno, aquesta continuïtat doncs, ha permès que la penya doncs, estigui viva i que puguem celebrar el 65è aniversari. I que sigui la més antiga. I exactament, exacte. I que sigui la més antiga, doncs, té molt de valor. L'esforç sempre recau sobre un reduït grup. Bueno, això és amb totes això les coses, amb tots en general. Els passa tot arreu. Passa tot arreu, sí, això, eh? Les televisions estem fent molt de mal a les penyes, en general, perquè els horaris, el que comentàveu, horaris, el fet que tots els partits es puguin veure, però sempre amb horaris diferents, que no crees un hàbit de poder anar a una hora determinada, per exemple, a veure els partits de fora de casa, per posar un exemple. No creieu que això no afavoreix gaire el que és els penyistes? A veure, la meva opinió és que sí, que és així, sí. Però també crec que és una cosa que no podem canviar. Manen els calés, la televisió, i jo crec que el que s'ha de fer doncs, és intentar buscar noves fórmules o... Això per serà... poder, doncs, si t'ho permets, anar al camp, però si no, doncs a nivell de penyes, a nivell de moure també aquests autocars, que cada cop costen més, però continuar-los fent, tot per intentar doncs, que l'afició vagi al camp. És clar, estar a casa és molt còmode, si a més estàs amb amics i fent la cervesa, doncs ja no et dic, però vull dir, clar... Sí, no saps mai els horaris. Continuar... No, els horaris. Els horaris. Exactament. Hem de continuar poguent moure la gent i motivar-la per anar al camp i animar l'equip. I aquest any el club regalarà entrades. El club regalarà entrades. Sí. Desenganyeu-vos, vull dir, mentre hi hagi la televisió pel mig, tot estarà subeditat o el que marqui la televisió. Yeah. Està clar. Cada vegada més, perquè vull dir, són uns ingressos atípics que els reben, que els fan que equilibri una mica l'economia. Mentre sigui així, els horaris,
No tenim que anar el dilluns a futbol també. A veure, a quin post anem el dilluns a jugar a futbol? Que retreu llavors l'assistència de gent. Però escau, l'endemà t'haig de treballar. Llavors, vull dir, la gent no pot anar com va sempre. Vull dir, això per si mi serà molt difícil. I si és a les 10 de la nit, és horrorós. Serà molt difícil. Però bueno... Mentre hi hagi la televisió pel mig... Si el club incentiva una mica amb aquestes entrades, regala entrades, podem anar a dir-ho, jo que sé, nens, col·legis, el que sigui, va. Pues tenim una entrada per l'Espanyol, o no sé... I si els pares els poden acompanyar, perfecte, i si tenen 13 o 14 anyets i venen amb autocar, doncs molt bé. Penso jo que és un incentiu per que l'Espanyol tingui aquest detall de regalar cada setmana entrades. I també hay que ver los convenios que tiene el Espanyol con la televisión, ¿no? No nos olvidemos que el Espanyol, nuestro presidente es chino, y China tiene mucha influencia en el club. De hecho, una encuesta ahora, el 89% de los chinos tienen noticias del Espanyol, y eso, bueno, mueve una masa de simpatizantes en China, que es un mercado muy grande, abismal, ¿no es cierto? El 11,5% sigue al Espanyol en televisión. Estamos hablando de millones de personas. Eso hace de que también al Espanyol le convenga, porque eso que trae a nivel marketing, sponsors. Los sponsors traen dinero al club. El club se puede desarrollar más en infraestructura, fichajes, un montón de cosas, ¿no? Así que yo creo que este año, al entrar en Europa, va a ser muy próspero en ese sentido. I el fet de tenir el Buley, que ha sigut segurament un autèntic efecte, com a jugador, és el número 1 de Xina. Ha destacat moltíssim. Todo esto gracias al Buley. El primer partit que va jugar el Buley, no sé, la televisió xina, no sé quants mils de milions van seguir el primer partit. Ojo, és una cosa inversímil. De l'afició de Xina amb aquest jugador és impressionant. És el que tu estàs dient. Tot això és màrqueting. I això ens favoreix. Favoreix encara el futur de l'Espanyol. A veure si podem anar una mica més. Es poden vendre moltes samarretes allà, eh? Sí, sí. A veure, que el president de l'Espanyol a mi m'agradaria que es digués Josep Anton i que la figura es digués Manel, també m'agradaria molt, però no pot ser. Llavors, si ha de ser així, doncs endavant. Estem en un món tan globalitzat que avui tenim ara, a més a més, una cosa molt bona, que és que no tenim necessitat de vendre els jugadors que vulguin marxar, que paguin els clubs les clàusules que demanem, fins ara no hi era això, tenim ara també recentment l'ampliació de capital aquesta que volem portar a terme, que això donarà liquiditat a la tresoreria, i bueno, tot això ens ha de fer ser una miqueta optimistes, tot i que som un club que avui és blanc i demà pot ser negre, i entrem a Europa i als 10 dies ens plega l'entrenador. Això és ser perico. Potser és curiós, no, també, el fet que... Això és una mala passada. Potser aquí l'entrenador, en aquest cas el Rubi, suposo que el que comentàveu, no, potser ha mirat, ha primat aquí el seu interès personal. Ha primat el sentiment que ell deia, l'ha deixat al marge totalment. El primer dia va dir, és que jo soc de l'Espanyol i... És un mercadeig. Però tanta diferència hi ha entre l'Espanyol i el Betis? Això, em perdó, perquè si em dius te'n vas a l'Atlètic de Madrid o te'n vas al Madrid... Nosaltres hem quedat per sobre el Betis. No, és molt similar. El que passa és que el Betis, possiblement, econòmicament, estigui més, no netejat, sigui més potent, econòmicament. Possiblement sigui l'Espanyol, però possiblement el Betis té més capital per disposar. I el Rubí, doncs, per mi, vull dir, el Rubí és el que t'ho has dit abans, eh? Targeta vermella total. Jo el dia que el van presentar, que hi vaig anar-hi, que va ser a Vilassar i el va presentar el senyor Sánchez Lliure, veí d'ell un noiet que havia pujat, que ara de l'Espanyol, que havia jugat, que no sé què, el Sánchez Lliure, bueno, creien en ell com si fos el seu fill. Ell va fer una gran explicació i que se sent de l'Espanyol tota la vida...
i després ens fa jo, per l'amor de Déu, molt greu, eh? Això vol dir que ningú és imprescindible. No, imprescindible no, però això per descomptat. No, i ja està. Vale. Això demostra que... Ara hem de donar la confiança al Gallego. Exacto. Ha mort amb el Gallego. No. Vale. El Rubí pudo elegir entre la gloria y el dinero, y eligió el dinero. Sí. Però a més és curiós perquè ha fet una temporada que jo diria que a nivell tècnic molt bona, perquè ha tret jugadors inclús de la base, que els ha fet créixer moltíssim, en general tots els jugadors, ha tret un molt bon rendiment, pots destacar jugadors de cada línia de l'Espanyol, que hi ha hagut jugadors que han crescut molt, però és curiós, no? Això, el fet aquest de dir, després d'haver deixat una feina encarrilada, de tenir jugadors joves amb gran perspectiva, el fet de voler marxar, no sé, i a més, fa que pensar, no? A més a més que vam estar uns partits perdent cada setmana, que l'afició va estar amb ell. I que el van mantenir, i que la directiva va estar amb ell també. No, ningú el va criticar. El van mantenir, eh? No. L'únic equip que ha mantingut l'entrenador, no, partits perdent. Però és que, a més, no cridant contra ell, sinó cridant contra el xino, vull dir que també és curiós. Jo crec que se va arrepentir, perquè lo importante de un técnico puede ser bueno o malo, pero lo más importante es llegar al grupo, a los jugadores. Y él lo había conseguido, los jugadores le respondían, y eso es muy difícil en el fútbol. Y no sé si va a tener la misma suerte ahí en el Betis. Segurament tindrà més pressió, això segur, perquè venen de tenir ja un entrenador, a més que allà hi ha com una guerra interna també de diferents faccions. S'ha demostrat aquest any amb el Setién, abans d'acabar la temporada l'han fotut fora, perquè es pensaven anar a Europa i en canvi no hi ha anat, i a ell, si per circumstàncies té la pega de no poder anar correcte, ja vull veure si aguantarà els dos anys, no, els tres anys que ha firmat, eh? Tres anys, sí. Ojo, eh? Sí. No... La gran festa que es va viure el darrer partit de Lliga a l'estadi, segurament és una de les millors imatges pel record. Segurament de les millors imatges del nou estadi. Del nou estadi, per la inauguració Van baixar a baix al camp, semblava una mica fort. No, és que feia molts anys que no realment ens ho passàvem bé. Però no podem estar mai contents, mai. A la que estem una mica contents, pa de plof. Ens deixa aquest bon home. Bueno, jo diria que és l'ADN de l'Espanyol. Bueno, potser sí. Jo quasi m'ho començo a creure que és així. Encara no, eh? Estàs amb mi, oi? Sí. L'ADN de l'Espanyol. Suposo que a medida que et vas fent poder més gran i portes més anys al club, ja això de l'ADN és el que som i hem de tenir això. Por eso saboreamos más los triunfos, ¿no? Exactament. Sí, perquè la gent em preguntava, ostres, què va passar? I vaig veure, què, una invasió de camp? No, ens vam classificar per Europa. Ah, bueno, clar, ets el Barça o ets el Madrid, sí. Vale. Però és que ja sóc perico, saps? Tu saps el que és per mi, això? Sí. Jo vaig baixar baix, també, jo vaig trepitjar aquella gent. Molta il·lusió, clar que sí. Molta il·lusió. El 14 de juliol celebrareu aquest 65è aniversari al restaurant Escòrpia amb aquest àpat, aquesta trobada, gran trobada de tots els pericos de la comarca. Pericos, sí, i després el club, vindrà gent del club i els de la Federació de Penyes. La presidenta i de la Federació de Penyes. Tenim ja quasi 9 penyes. Tampoc pretenem que sigui un aplec, però bueno, entre la presència de gent del club, gent de la Federació Catalana de Penyes, de l'Ajuntament d'Igualada, suposem que també estan convidats i també correspondran, 14-15 penyes i unes 100, 120, 130 persones, pues, crec que farà goig. Jo crec que sí. Segurament el secret és aquest, no? El fet de gaudir-ho i d'organitzar les coses sempre amb bona predisposició, sabent que la gent respondrà i que tot el que feu vosaltres després té un seguiment. Parlàvem abans de començar el programa d'aquest triangular que altres anys s'havia pogut fer amb les altres penyes de la comarca, aquest any per diferents motius no s'ha pogut fer, però la penya Blanc i Blava sempre estava a punt de fer-ho, o sigui, no és en cap cas pel vostre motiu. No. I de fet, de mutu acord s'ha decidit aquest any no fer-lo. Això no vol dir que en el proper any es faci una reedició i continuem fent coses. Sí, vull dir, això ha sigut provisional, ha sigut per el que ha passat, però no és ni un final, és un stop. I ja veurem l'any que ve si ho tornem a fer o fem un altre format, però sempre amb molt bona predisposició amb la penya madridista
i amb la penya blaugrana d'aquí d'Igualada, sí. Si hi ha alguna persona que ens està veient que és de l'Espanyol que diu, escolta, jo vull ser de la penya blanquiblava d'Igualada, què ha de fer? Xarxes socials, totes, Instagram, Twitter, Facebook, ens poden trobar. Els dissabtes al dematí, de 10 a 1 del migdia, estem al nostre local social, al carrer Sant Magí, número... 98. 98. Baixos. És un punt d'atenció al soci. I, bueno, això, principalment això, xarxes socials i presència al punt d'atenció al soci al nostre local, al carrer Sant Magí, els dissabtes al dematí. Carnet de soci anual, 15 euros. A part d'anar als partits, els de casa especialment, heu fet algun desplaçament a fora aquesta temporada? No, no. Últimament no hem fet. Crec que l'últim que es va fer va ser fa 2 o 3 anys a Vallecas, i també s'havia fet a Mestalla i a Alacant, a Villarreal. Villarreal, exacte. Però sí, també és un cost elevat organitzar això, depèn de que la gent s'apunti, i com ja hem comentat abans, doncs sí, la gent li costa i ho has de fer molt bé i t'han de sortir els números per fer-ho, llavors, bueno, ara en aquests moments la penya no pot córrer el risc, i més tenint un 65è aniversari a la vista, que també sí, sí, és molta despesa, i jo crec que poder la temporada que ve haurem de fer un avió, no? Un avió cap a Europa. Si passem a la fase prèvia de classificació a Europa, a l'UEFA, millor possiblement... Sí. Llavors la gent també s'anima més, eh? Tot, sí, sí, clar, això sí, és clar. Clar. Si l'equip funciona, l'afició, hi ha més afició. S'apunten més socis. Això és una cadena. Vull dir, no... Si l'equip tira darrere, el que no és perico, diu, escolta'm tu, ja, deixa-ho. Ara, l'aficionat com nosaltres, que ho cantem, plogui, no plogui, no nevi, no nevi, vull dir això, i això. Ah, imagina't que arribem a la final d'Europa. Bueno, jo t'organitzo 3 autocars d'aquí a Igualada i els omplim, segur. Home, realment, vosaltres amb la competició europea, en aquest cas l'Europa League, l'antiga UEFA, bueno, sempre heu tingut, sí, potser el desenllaç no era el millor, no, però sempre heu tingut avantatge i facilitats per arribar lluny, no sé sí. Per què, però històricament sempre se li ha donat força a aquesta competició. La llàstima que vam perdre l'última, la vam perdre sí, marxant d'aquí com marxàvem amb un 3-0 a favor. Sí, sí. Aquí és el greu. Sí. Vull dir, sí, sí. L'última hora, bueno, ens ho veiem tots al coll, m'ho veia al coll, però bueno. És futbol, és futbol. És això també li passa al Barça, que a Liverpool encara hi ha alguns que s'estan... El Barça és una altra història, ja, el Barça. Sí, vull dir, bueno. Aquí parles d'una altra galàxia, per dir. Bueno, té altres obligacions. Jo una cosa, vull dir, no, el màxim respecte pel Barça. Sí, sí, no, això és per descomptat. Ja me'n guardaré prou. És difícil ser de l'Espanyol en una ciutat com Igualada? O realment, perquè... O en una ciutat on hi ha molt madridista i molt barcelonista? Molt. Vull dir, jo passo olímpicament. Jo que perico... Escolta'm, sóc el mateix, si em perico que no, eh? Saps on jo sí que veig que costa més? Nosaltres no, jo no. Però a nivell de la canalla... A nivell de canalla sí que és una mica complicat, que jo porti la meva filla amb la camiseta de l'Espanyol a l'escola, ho puc fer tranquil·lament, no passarà res, evidentment, però és complicat. És complicat perquè no és lo normal o no és lo que és més comú. No és la massa. Per tant, tornem al principi, el nostre és un sentiment, som minoria, poder, però sí, exacte, ens, vull fem, no... ens fem veure, som especials. I quan ho fem, doncs clar, som... Sí, som diferents. Algú t'ho dius, amb la canalla... Amb la canalla potser sí que és més complicat, canalla, perquè a més a la canalla és del Barça, vull dir, bueno, per què? Perquè el Barça, home, és una massa social... I entre els nens també... I entre la canalla, vull dir, no... No, la meva neta és de l'Espanyol i ell ho diu, eh? Sí. I, bueno, li diuen de tot, però és igual, ella és de l'Espanyol, diu, i punt. Però també crec que també això es millora cada dia més, també, de fet, l'altre dia vaig veure... El meu nebot, jo l'he fet soci de la penya, no? I el meu germà ha fet a la nena soci de la penya blaugrana de Montbui, és a dir que... I un va amb la camiseta de l'altre i se les intercanvien i és fantàstic, cap problema. No? I quan acabarem amb els embussos allà per anar al camp? Perquè realment allà, no sé si és el fet que potser no es va trobar el millor emplaçament o què, però costa molt, de vegades en dies de partit, estalviar-se la famosa... cua que hi ha a la ronda, no? Aquella cua que no hi ha manera d'evitar-la. Això és un problema de planificació, suposo que es va construir l'estadi abans que estigués abans, tot ben urbanitzat, sí.
i a partir d'aquell moment s'ha pues, anat intentant millorar. De fet, ara els autocars ja no aparquen on aparcaven, sinó no. que s'ha buscat una zona un més lloc. Pròxima a l'estadi. Nosaltres, quan hi anem, tenim una arribada bastant bona. Sí. Bastant bona, eh? Vull dir que no, en una hora estem sí. sortint del camp. S'han posat les piles a nivell de policia local de Cornellà, policia local del Prat, s'han coordinat més bé i tot això ha de fer que sigui més plaer d'arribar a l'estadi. Clar, el que no pot ser és que hagis de sortir 3 hores abans per anar a un partit de futbol a mitja hora d'Igualada. Sí, sí, sí. Doncs molt bé, senyors. Doncs molt bé. Hem parlat d'aquest 65è aniversari sí. de la penya blanquiblava d'Igualada. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Convidar, lògicament, a tota la gent que ens estigui veient, si volen doncs, bueno, compartir amb tots Carme, vostès. Carme, digues que si el que us vulgui ser soci, que vagi al carrer Sant Maginu i que s'apunti, ja està. Sí, evidentment, si m'ho permets, sí, per venir al sopar el dia 14 de juliol no fa falta ser soci de la penya blanquiblava d'Igualada. Qualsevol simpatitzant o amic conegut que vulgui venir doncs serà ben rebut i segur que ens ho passem bé tots. Sí, sí. Doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Blai López, sí. Mario Serrano, Joan Teixidor, Carme Bonastre, sí. moltes gràcies a tots quatre per haver-nos acompanyat bé. Aquí, per haver-nos parlat d'aquest 65è aniversari de la penya blanquiblava d'Igualada i que siguin molts més anys, perquè sens dubte serà un símptoma de molt bona salut de les entitats de casa sí, nostra. Sí, molt bé. I nosaltres finalitzarem el nostre programa d'avui. Recordem que pràcticament totes les competicions ja estan finalitzades, però aquest proper cap de setmana tindrà lloc al Parc de Vall d'Aura, a tocar del barri de Fàtima d'Igualada, el que és el 21è handbol sorra, ciutat d'Igualada, una competició organitzada pel Club Handbol Igualada, una competició molt destacada, que és un típic del que seria l'estiu a la ciutat d'Igualada i, com comentem, tant dissabte com diumenge, el millor handbol sorra al Parc de Vall d'Aura amb aquest 21è handbol sorra ciutat d'Igualada. Nosaltres finalitzem aquí. Que vagi molt bé la setmana. Ens veiem.